crec que el que més mal ens ha fet és la confiança o la convicció de que l'espontaneïtat sense direcció és bona. Que hem de deixar manifestar-se l'espontaneïtat innocent del nen perquè això necessàriament és bo i és positiu. I que tot intent d'introduir ordre en aquesta espontaneïtat era més aviat una mena d'adoctrinament gairebé esclavista de la voluntat. Jo crec que això ha estat desastrós. Bàsicament, ja el que crec jo que es nota de manera més clara és una certa educació del caràcter. Estic absolutament convençut que ens hem oblidat, bàsicament, de que el treball és una virtut. Mentre que hem considerat que el consum, l'espontaneïtat, la gratificació immediata, totes aquestes coses era el que tenia fonament. I una cosa tan elemental com analitzar-te a tu mateix d'una manera global i saber que pot valdre la pena patir en aquest moment una petita frustració per aconseguir un bé major posteriorment, és a dir, diferir la gratificació immediata pot ser un bé, no l'estem educant. I crec que aquest és un mal terrible, perquè quan el que val és la gratificació immediata, el que es perd és bàsicament el sentit de la totalitat de la persona. Doncs per mi el més simptomàtic de la pedagogia actual i en general de la ideologia, fins i tot política actual, és l'oblit d'un concepte com el de voluntat. La paraula voluntat ha desaparegut. Jo crec que això és símptoma d'alguna cosa. I en el fons penso que la voluntat és l'instrument menys comercial que tenim. És un instrument anticomercial. I per això, en certa manera, convé estimular d'altres que ens ajuden a consumir més. Nosaltres, en el present, vivim precisament tot el contrari, que és la dispersió de l'atenció. Els nostres adolescents i els nostres nens són capaços, i això està molt estudiat, de fer diferents coses al mateix temps. Jugar amb la consola, contestar, atendre una trucada del mòbil, veure la televisió i a més parlar amb no sé qui. Saben fer moltíssimes coses. Això, en certa manera, és extraordinari, és assombrós. Ara bé, saben fer moltes coses, però és com una càmera que amplies molt l'objectiu i el seu camp de percepció és molt gran, però es perd la capacitat de concentració en un punt. Mira, potser som l'única persona a tota Catalunya que es troba molt descontent en aquest discurs dels valors. No m'agrada res. Em sembla, a més, terrible. M'agrada moltes coses. Jo, personalment, crec que ha arribat l'hora de reivindicar un vell concepte també oblidat, que és el de la virtut. Em sembla molt perquè la virtut, els valors suposadament estan allà, en el món dels valors, i a ells els valors els hi dona igual si nosaltres som virtuosos o no. Ara, la virtut, en el sentit tradicional, és prendre la teva biografia seriosament. I això sí que em sembla important. Prendre la teva biografia en complet, la teva biografia, no el moment o tal. Això és el que sembla important. Perquè passa més una cosa que és molt important. Els valors no es defensen parlant-ne. Els valors es manifesten a l'exemple. I l'exemple, un valor manifestat en un exemple, ja és una virtut.